3 receptes amb calçots que no són una calçotada. Croquetes de calçots i pernil. Piquem els calçots i els coem amb la mantega a foc baix fins que agafin un pèl de color. Afegim la farina i esperem que enrosseixi. I aboquem tota la llet. Posem sal, pebre i nou moscada. Anem remenant fins que veiem que fa blup, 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 blup. Retirem del foc, afegim el pernil picat, ho tapem a pell amb paper film o paper de forn un parell o 3 d'hores a la nevera. Anem posant cullerades sobre un plat amb farina, fem boletes, ho passem a ou batut i després a panko i fregim i suquem amb salsa romesco i a menjar. Calçots gratinats amb espinacs. Netegem bé els calçots i tallem la part verda. Bullim la part blanca amb sal, 5 minuts. El reservem. A la mateixa aigua bullim la part verda durant 5 minuts més. Reservem. Aprofitem aquesta mateixa aigua per bullir els espinacs fins que trenquin el bull. Volem reservar l'aigua i reservem. Triturem la part verda dels calçots amb part de l'aigua de bullir. Fem una beixamel. Fonem la mantega, afegim la farina, enrossim i amb un colador passem el triturat a les parts verdes del calçot. Salem, pebrem, nou moscada. Anem remenant fins que qualli. A la base de la safata que pugui anar al forn, posem la beixamel, els espinacs, salsa romesco, la part blanca del calçot bullida, napem amb beixamel de calçot, formatge i al forn fins que gratini. Truita de calçots i botifarra d'ou. Amb una safata de forn posem els calçots alineats, tallant la part més verda i els coem durant 20-30 minuts a 180 graus. Els emboliquem en paper de diari i deixem que acabi la cocció. Quan ja es puguin tocar sense cremar-nos, els traiem la camisa, els tallem, els saltem fins que agafen color. I afegim la rúcula i quan veiem que comença a cedir ja ho tindrem a punt. Batem uns ous i posem els calçots amb la rúcula, 2 cullerades de romesco i la botifarra d'ou. Salpebrem, esperem que qualli i al plat.